Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Ja està oberta la presentació de la 47a edició dels Premis Vila Martorell. Així ho ha confirmat el regidor de Cultura, Andreu González. Bé, la presentació, el termini s'exhaureix el 17 de febrer. Per tant, fins a aquell moment tothom té temps de participar-hi. Uns premis més que coneguts. Importants també en el panorama de premis en llengua catalana, encara que també tenen un premi en llengua castellana. Respecte a les diverses categories, Premis grossos i que són oberts a tothom, i després hi ha un reguitzell de categories locals que també són molt interessants, perquè a més el llibre que consideri el jurat de prosa o de poesia que és millor s'acaba publicant. Tot aquell que estigui interessat ha d'accedir al web premivila.martorell.cat. Un PDF i després una còpia en paper. És important que hi hagi una còpia en paper que acompanyi el PDF si parlem del llibre de poesia en català o en castellà. Les bases es poden trobar al mateix web. Més de 7.500 euros en diversos premis, però amb una categoria especial. Un premi important per un llibre que és una traducció del grec o del llatí, publicat per l'editorial Adesiara, i és el Premi Memorial Montserrat Ros. I ja se sap qui serà el jurat encarregat d'escollir les millors obres. El president continua sent l'Àlex Susana, i després hi ha Marcel Riera, a Meritxell Nus, això pel que fa a les categories, a la categoria grossa en català i en castellà. Després hi ha un jurat específic del Premi de Microrelat, i també hi ha un jurat format per persones rellevants de l'ensenyament d'aquí de Martorell en els premis locals. El proper 25 de novembre a 6:15 es durà a terme la presentació de les 3 principals obres que van guanyar el Premi Vila 2021. L'acte se celebrarà a la sala Joan Cererols del Centre Cultural. L'actriu Mar Ulldemolins serà l'encarregada de presentar l'acte, que comptarà amb les actuacions del martorellenc Blai López i el santandreuenc Joan Llansana.